Dissabte de glòria per a l'enduro bagenc, títol mundial per al soriano Josep Garcia i títol mundial per a la manresana Mireia Badia. Doble corona mundial en una jornada històrica per al motor bagenc. El soriano Josep Garcia es proclama campió del món d'enduro GP, la màxima categoria d'aquest esport. Ho ha aconseguit en la primera jornada del Gran Premi de França. El soriano ha aconseguit guanyar el mundial de la màxima categoria d'enduro a falta encara d'una jornada perquè es tanqui el campionat. A més, té l'opció de repetir títol mundial en la categoria E1, en la que també hi participa. A l'entorn de Josep Garcia s'ha destapat l'eufòria per aquest títol de la màxima categoria mundial. Per la seva banda, la manresana Mireia Badia també s'ha proclamat campiona del món d'enduro de la màxima categoria. L'alegria es desbordava als boxes de la manresana, ja que aquest era un títol ansiat per Mireia Badia, que havia quedat fins a 3 vegades sots campiona, però que no tenia cap títol mundial en el seu palmarès. La verdad que ha ido muy bien, ya soy campeona del mundo. Y nada, que agradecer al equipo de la federación, a todos los que están implicados en este campeonato y sobre todo a toda la gente que ha venido aquí a apoyar y animarme este fin de semana. Mireia Badia és la segona pilot catalana en aconseguir aquest ansiat títol. Abans ho havia aconseguit Laia Sanz.